Benvinguts i benvingudes a Rere la Cortina, el nou podcast en català. Jo em dic Albert i estic amb el David i amb el Matías. Bones, Albert, què tal? Hola, bona tarda. Hola, què tal? Com esteu? Un plaer. És un plaer estar aquí, no? Bé, Tots correcte. vosaltres. Sempre. Bueno, doncs, si voleu comencem amb tu, David, què has llegit aquesta setmana? Doncs mira, jo aquesta setmana vaig acabar això, estava llegint el nou llibre de la Rueda del Tiempo, que es diu El corazón del invierno, me'l vaig acabar, i he començat amb Rechicero, que seria el cinquè del Mundo Disco, que seria el primer o el tercer, depèn de quan tu miris a la saga dels mags. I estic amb això, bàsicament. És que és un tema, això de l'ordre del Terry No hi ha ordre Pratchett. específic. No hi ha ordre. Jo aquest és com l'11 o el 12 que em llegeixo del Pratchett. I és el cinquè que va publicar. Bueno, no sé. Hi ha gent molt que és molt crítica. S'ha de llegir amb aquest ordre, però hi ha gent que he vist que diu que simplement agafa un llibre del Terry Pratchett i llegeix-te'l. És igual. Aquesta és la forma correcta, Sí. per mi. I tu, Matías, què t'has llegit aquesta setmana? Doncs aquesta setmana fou ben bé. La veritat és que l'única cosa que he canviat he acabat el llibre aquell de un Yankee yes, en la... Sí. en la tabla de... Sí. ¿Cómo es de? No me recuerdo ben bé. Bueno, era un Yankee en la Copa de Riga. I realment, la veritat és que està molt bé, però com és de Mark Twain, em passa molt amb el tema dels llibres tan antics, que és que la seva literatura és com massa simple, no sé, molt bé, però és com que em falta més, saps? És un cotxe que funciona, però és com massa bàsic. Jo a mi m'agrada que tingui una miqueta un GPS, potser, amb uns llums. És aquesta similitud que vull dir. Llavors, està molt bé escrita, la història d'això, bàsicament, és un capitalista que està a la corte i les seves lleis i les seves idees i al final xampen, però està molt bé, veritat, però massa simple per mi. Però bueno, ara amb Terry Pratchett l'he de diluir una miqueta més. El necessito més... Sí, el Terry Pratchett és curiós, no? O sigui, la seva manera d'escriure, almenys dona la sensació a mi. És anglès. Es nota que és anglès a 5 quilòmetres lluny i bueno, té aquesta forma d'escriure sarcàstica, a vegades fent-se l'intel·ligent i tot, de mira que bé que escric, jajaja. Sí. Ja, Mira com interactuo amb tu, això és no? com a... Sí. O sigui, per mi és el punt de crítica més, però a veure, a nivell de trames absurdes, idees de bromes i això, és superimaginatiu. Sí. També té punts supercrítics sobre la societat que estan superbé i sobre filosofia en general que estan superbé. I dius, com pot ser que un llibre que va sobre una tortuga que vola per l'espai tingui coses filosòfiques? Doncs sí. Doncs sí, jo, per exemple, entrant a què he llegit jo em vaig trobar un llibre de Terry Pratchett que casualment era el que diuen que és el primer de la saga de les bruixes, però realment... O sigui, és això que dèiem abans. O sigui, és el... Com... No. O sigui, el títol es diu... Igualtat de ritus. Igualtat de ritus. Però... Sí, però és el que vaig dir l'altre dia. Sí. No és el primer de la saga de les bruixes. A veure, la saga de les bruixes seria com la preqüela de la saga de les bruixes, saps? Sí, clar, però te'l venen com el primer. El següent, que es diu Germanes Fatals. No, doncs que t'ho venguin com vulgui. Sí. Però la Esk, que és la protagonista, només apareix en aquest llibre, em sembla que una altra més endavant, més al futur. La protagonista de debò és la iaia vella, com la trobeixen? Cera Ballarda? Cera Ballarda, sí. Cera Ballarda, Granny Weatherwax. Aquesta sí que és la protagonista que apareix al primer llibre, que seria aquest, el de Igualtat dels Ritus, i el de Germanes Fatals. Que entenc que serà una de les les germanes. Però la saga realment potser comença a Germanes Fatals. Que és, o sigui, no té res a veure. O sigui, és tot el que passa, Igualtat dels Ritus, te n'oblides en el segon llibre. Sí, saps sí, perquè de això moment... no és el primer, és el pròleg. Sí, de moment me'n recorda molt a...
Sabeu el llibre aquest del Tolkien, que és com com un gos que o sigui, que Mm, ara no em surt la No, paraula, que lo hechizan? Doncs em recorda no, molt no en tinc aquest ni llibre idea. a mi, del Tolkien. És com, bueno, sí, és una historieta. Et dona una premissa més o menys... Bueno, i de moment és que no estic llegint massa perquè ara ve una notícia important. Estic veient One Piece. Vamos. És, és una de les notícies més importants que una persona Sí, No, comenci a la veure verdad One es que Piece. sí. Estaba, sí, estaba sí, sí. No, Avengers, ¿no? no, és per això que vaig dir... No sé si ho vaig dir aquí o us ho vaig dir a vosaltres, que, bueno, és un bon moment per començar One Piece perquè s'està apropant al final, o diuen que es pot estar apropant al final i per no menjar-me spoilers ni... si I vols te'ls bueno, faig, doncs, si no te'ls menges. no, però vull dir que està a punt de sortir al final, que vull dir que diuen que estan a punt de trobar el One Piece o que estan a... Bueno, coses que se senten per internet que... No o sigui, Mm. fora de context no volen dir res. Ja, per això. No et preocupis. I fins i tot amb spoilers, One Piece és viatge antes que destino. És disfrutable, no? És totalment el viatge. Els spoilers no importen. A veure, millor que no te'n facin, no? Però si te'n fan, Sí, clar. és tan bo el com et fa l'impacte emocional, és tan bo tot el sentiment d'aventura, totes les bromes, tot el global, que da igual. No sé, Els clar, spoilers no afecten. ara per exemple, o sigui, una de les maneres de matar un adversari era, bueno, ens barallem entre nosaltres i com ens molesten els adversaris, bueno, ens els carreguem i ens continuem barallant nosaltres, saps? I, o sigui, et quedes I amb el ara, per on vas? cliffhanger. Ara vaig per el 71, em tocarà ara, que és Little Garden. No Ah, sé. brutal, Sí? Ostres. brutal. Doncs, La saga és supergraciosa. doncs a mi se m'està fent pesada de moment. Suposo que és el segon capítol de Little Garden. Espera, hi ha una escena en concret que jo crec que tothom que hagi vist One Piece sap de quina parlo. Només hi ha l'escena de Little Garden del Zoro. Ja tothom sap quina és. Brutal. Ostres, De doncs... graciosa, dic. No d'èpica. No, clar, del Zoro em sembla que només ha marxat a Little Garden i ja no he vist més. Per on jo vaig, vull dir. Llavors, per això... Doncs, doncs Sí, sí. continua mirant. ¿Cuántos episodios son en total? Uf, sembla que One van pel... Piece? Sí, A veure, t'ho dic. One Piece. sembla Bueno, que són mil i anime pico. FLV. Anime FLV. One Piece. 1078, crec que són 1079 ja. Però a veure, One Piece no s'ha de veure d'anime. Que sí, també, One Piece s'ha de veure d'anime fins a cert capítol que... Jo primer recomano només vaig llegir el manga. Per mi. Per mi és millor. Però l'anime té escenes brutals que estan superben adaptades. I també hi ha el que se li diu One Piece, Sí, és veritat. que és de Pace, que és que el fan anar a millor ritme, troben tot el relleno, però això és totalment fan. Ho fan fans, no és oficial. Sí. S'ha de descarregar i et diuen que està bé, a veure. El problema de One Piece és que el relleno està integrat dintre l'anime, o sigui, la trama principal, o sigui, una escena que pot fer que hauria de durar 5-10 segons, te l'allarguen a un minut. Sí, clar. Aquí està el problema. I a One Piece doncs el retallen. Sí, doncs, Llavors, o o sigui, mires One Piece, o no és com Naruto, que el Naruto et manga, pots saltar 10 episodis de cop. no, exacte, no. Mm. Però bueno, One Piece també té relleno molt bo, sobretot al principi. Tu ja t'has vist la part de com es diu, de la que pot parlar amb els dracs, amb els animals. Sí, però també em posava la Això és pàgina relleno. aquesta que era relleno i em va posar el Sí. primer episodi i l'últim. I perquè a l'últim la meitat era ja que ja entraven a la Grand Line i el primer no sé per què. Però bueno, Pues perquè va anar al cinturó de la calma.
Ah, sí, és veritat, perquè acaben allà al cinturó de la calma, no se sap. O sigui, jo no sé per què, perquè m'he saltat el relleno, i de cop es troben allà i Es han de sortir. persegueixen els marines. Ja està. Mm. I ara la pregunta és, Matías, tu quan començaràs a llegir o veure One Piece? No sé, és que em dona bastant pal, Jo és que Home, em falta. passa molt que... Sí, és que és llarga i Però bueno, és el viaje antes del destino, no? Però clar, el viatge és bo, És un dels perquè majors és molt llarg. és un dels majors viaje antes que destino, Vull dir, a part de l'arxivo de les tormentes, Mm. Sí, I la rueda? sí. ostres, la rueda també, vull Yeah. dir, jo em vaig comprar el Buah, llibre de la rueda i no veig el moment de el començar-lo primer, no? tampoc. Sí, sí. Ja, que tu, no? És que clar, és pràcticament la comunitat de Nio, no, David? Com? Què has dit? En plan, el primer llibre de la Ah, rueda vale, és t'he molt entès. semblant. Sí, no, sí, la gent diu que sí, però per mi no. O sigui, el propi autor va dir que sí, però jo ho vaig llegir i vaig dir, no. A veure, és suficientment tot... és que no és ni derivatiu, no? A veure, té elements que treus de la fantasia en general, sí. L'autor estava intentant replicar El Senyor dels Anells, però amb un punt més realista, també. Però es veu clarament una visió molt més grossa darrere, un món molt més ben treballat a darrere. Es veu, no sé, no simplement un text derivatiu. Saps què vull dir? Sí, Està suficientment ben treballat, els personatges són suficientment distintius. Passa suficientment... O sigui, no té raça, hi ha humans i els orcos que serien els tròlogs. Punt. sí. No trobo jo que sigui tan semblant al Senyor dels Anells. Sí, bueno, després hi ha les Sí, faccions, entre cometes, o sigui, no sé si dir-li faccions, perquè cada facció té les seves característiques o sigui, fantasioses, sí. però sí. Bueno, No, jo trobo que està no bastant sé, bé, entenc per què ho diu. Sí. I hi ha molta crítica al final del primer llibre del Ojo del Mundo. Jo encara no entenc el criticisme. Suposo, jo vaig llegir i me'l va agradar i punt. Sí, Molt no de sé, criticisme ve per la gent que s'ha acabat la saga, que diuen que no encaixa tal, no me'n recordo ni com acaba el primer llibre. Me'n recordo vagament, però no sé. jo, si és igual que la És disfrutable. sèrie, sí que sé com acaba, però no sé si... No és igual de la sèrie, no. No? No és allò que es trenca No, l'enterra aquell. zero. Zero, Res? zero. No té res a veure. Doncs res. Hauré de llegir Sí, el té llibre, sí alguna o a sí. veure. Però, sí. O sigui, sí que es trenca alguna cosa, el Quentin llarg. Però Però bueno, però no té a veure. s'ha de veure. Vull I dir, s'ha de llegir. diuen que al final de la sèrie, diuen que al final de la sèrie ho arregla una mica, perquè el problema del final del llibre és que trenca amb el canon una mica, saps? Amb el que més tard va escriure el Robert Jordan. Tipo, el primer llibre no tenia molt clar el que volia fer Clar, és que i va és el canviar una mica problema de... d'opinió. I... Llavors, la solució la tenim amb que Brandon Sanderson agafi l'Ojo del Mundo i el reescrigui escrivint 3 llibres més. No. No. A veure, el llibre 1, 2 i 3 de la Roda del Tempo ja havia de ser un sol llibre. Si ara, Sí. a més, ens separes el primer en 3 més... Ostres. El Brandon Sanderson t'agafa la Roda del Tiempo i et fa 30 llibres, Vull dir... Sí. Bueno, Hòstia, és que... no crec. Escriu bé, però és que escriu a vegades massa. En plan, mola perquè et dona una imatge molt plena i molt bé de la situació, de com està posat, com estan localitzats els personatges. Sí, o sigui... A És el world vegades, building a mi aquest no és... que fa ell. S'ha patallat una mica, no, Matías? Sí, perquè Sí, estaves sembla parlant... que tenim problemes tècnics amb el Matías. Matías? Mentrestant aniré jo replicant el que ha dit.
Vale, sí. Si et sembla que el Brandon escriu lent, les ruedes et fraterna. O sigui, No, el el Brandon que té... escriu el Brandon és ràpid. Té un ritme superràpid en comparació al Robert Jordan. El Robert Jordan és hiperlent. El problema del Però a mi em Brandon mola, és que va potser més lent al principi dels llibres i al final t'ho fa tot de cop, saps? Això que diuen de les Sunderlands. Sí, Però a jo veure, trobo... el clímax és molt clímax. Sí, No, jo trobo que el Robert Jordan el problema és que et pot estar 2 o 3 pàgines descrivint coses que després ni et fan ni et venen. Però a la vegada, el descriure tant les coses t'arrela molt a dintre del món i fa que el món sigui molt realista, sigui molt, molt viu. I és una cosa que no te n'adones, però va molt lentament i mica en mica dius, hòstia, aquest món és real. Tipo, et podria explicar la història de tal ciutat, et podria explicar quin ritme té, et podria explicar quines relacions polítiques, bla, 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 bla. A Brandon no ho té això, perquè va molt més ràpid, o se centra més en els personatges, o en la trama principal, el que té davant dels ulls. sí, clar. O sigui, pel que jo he... Bueno, pel que jo he llegit del Brandon, si m'ho he llegit pràcticament tot, ara que hi penso. Sí que és veritat que Rochard sí que ho desenvolupa més, però en altres llibres es queda molt curt en relacions... o sigui, Sí, digues? que no, que sí, que estava dient que tens raó, Sí. que I, Rochard està més desenvolupat. i perquè li interessa, perquè vol fer el worldbuilding super desenvolupat, però em sembla que tampoc, Però perquè... ara, Digues? mira, ara imagina't, el Brandon això ho diu, que val més escriure una cosa en profunditat que no pas que sigui molt extensiva. Per exemple, tinc 50.000 races diferents, vale, però tinc una raça que són els blablabla, o que sigui, i què són? Bueno, sí, són com persones però verdes. No em diu res, saps? Sí, clar. En canvi, tinc una sola raça, que són els Persendi, i tinc tota la cultura, parlen tal, i comences a explorar cap a baix, o sigui, en profunditat. No, clar, però, o Això sigui, està molt guai. està guai, o sigui, hi ha massa races pel meu gust, però clar, els herdacianos, per exemple, que tenen les ungles de, de pedra, no? Crec que Em no ho he sembla que... explicat bé, sí. No crec que no m'estava agafant d'això. Vull dir que no Bueno, anava per aquí el punt. Sí, era per ajudar-te a que sí desenvolupar que si no et diu res, o sigui, que tinguin les ungles de pedra, però t'ajuda a dir, bueno, potser abans aquesta raça va haver-hi un Persendi que es va relacionar amb un humà, llavors, sí, genèticament... sí, doncs això és aprofundir. No Sí, simplement dir tenen les ungles de pedra i ja està. Sí, això sí. Però jo em refereixo al Cosmere en general. El bueno, Brandon sí, té un munt de planetes que estan molt ben desenvolupats tots entre si, però després no aprofundeix molt en cada un dels planetes. clar, Però Escàdier, per estan ben exemple, treballats, eh? No vull que soni bé, o sigui, estan molt ben treballats. El que vull referir, i vull arribar al punt, és que el món del Tolkien i el món del Robert Jordan, els dos seria com agafar tot el Cosmere i concentrar-lo en un sol planeta. sí, això sí, O més, fins i tot. sí, sí. Per això dic, a veure, el Robert Sí, Jordan només tenia la Rueda del Tempo. Després també tenia coses seves, però clar, crítiques, però la seva saga principal era la Rueda del Tempo. El s'ha de Brandon no, en té molts saber més, i també... llavors, vulguis o no, Vull dir, s'ha de saber el context de cadascú, perquè potser abans només podies escriure un llibre i publicar-lo i per això condensaves, i ara el Brandon Sanderson li publiquen 4 llibres a l'any, per exemple. Vull dir, sí. potser si hagués de treure un llibre cada 5 anys, doncs no li quedaria més collons que condensar-ho. Mm, Ho dubtes, no? pot ser. Sí. Pot ser. Potser. Però crec que no, eh? Jo crec que treballar cada llibre com si fos el únic. Jo el que em refereixo és... No, sí. No. Sí, potser sí. Però és que a la vegada el Brandon ja va superdens. Ja és superdens, el Brandon. Sí, sí. És que ara et vols llegir el Brandon i et trobes un problema com el One Piece. O sigui, no com el One Piece el tresor, sinó la sèrie. Ostres, vull llegir Sanderson i per on començo? No ho dius. Mm. Jo, un amic meu que el vaig fer llegir, vaig començar l'arxiu, li vaig deixar el Camino del Rei i llegeix.
Sí, Me sí. vaig dir gaire més. I ja s'enganxarà i els ho he de llegir tots. Sí, ja buscarà Ara per ja va per internet Brandon fonamentada. Sanderson i es trobarà 10 llibres de no sé què, 4 de Projecte Secret, 7 de Sí. Miss Una mica Marple. ja ho sap, però Sí, val la pena. sí. I... No, és que estava amb mon pare dient-me que se'n va. Sí, I potser vale. per això, no sé si s'ha sentit que se'n va. No, no s'ha sentit res. Bueno, mira, és I, i, igual. i no ho he Per dit, si... Digues? que no ho he dit, però també tinc aquí al costat que no, l'he començat, no me l'acabaré ni de broma, però només porto 40 pàgines, és introducció total. És un llibre que em va recomanar una feina, aquesta feina no s'ha de llegir, però em va dir l'autor, és molt famós, ella és francesa, és un autor francès, no és de literatura, és un premi Nobel d'Economia. És un llibre d'economia d'un tio que es diu Thomas Piketty, i, hòstia, jo em vaig anar agafant, pensava que serien 200-300 pàgines i són 1.200. però és superinteressant. No he arribat al moll de l'assumpte, no? Mm. Però té pinta que serà molt guai, perquè és un llibre d'economia, però agafant totes les fonts que té disponibles a nivell històric i veure l'evolució de com ha sigut doncs, la relació entre ideologies i a nivell econòmic com s'ha distribuït la riquesa en cada país, en cada qual, i a nivell històric, o sigui, des del 1000 no sé quants fins a actualment. Doncs a mi m'agradaria canviar, sortir una mica també de la fantasia i llegir així o filosofia o coses així, però em fa una No cal mica de... sortir-ne. O sigui, i com pots llegir economia dins de la No fantasia, llegeixo quasi. no? Aquest no l'he llegit gaire. O sigui, ja et dic, només porto 40. Però jo què sé, al tren llegeixo pues, fantasia. A casa, abans d'anar a dormir, pues, llegeixo alguna més de filosofia. Uh, saps? Aquest, pues, quan em ve de gust a restringir a casa, llegeixo 4 pàgines. Sí, clar. Saps? No cal llegir-te un llibre a la vegada. Pots llegir-te'n 3 o 4. Un és fantasia, l'altre és filosofia i un altre és Oh, l'economia. però és complicat, eh? No, no sé si tots arribem al teu nivell, eh? No, no crec No, que sigui jo crec que complicat. es pot. Jo crec que no, sigui, no és complicat, jo crec que pots arribar. El que passa és que, no sé, és com que no has d'anar super, no sé. A mi em passa que sí, és això, en plan, has d'anar llegint de poc en poc i això jo crec. Perquè si llegeixes molt, potser te de què has llegit, que és com no acabes de perfilar ben bé aquesta persona de la fama. Mm. Sí, també pot ser perquè si llegeixes 10 capítols en una hora, al moment d'anar-te'n a dormir, abans d'anar a dormir, potser no perceps tota la informació bé. O... Sí, això és un bon punt. Perquè també un altre que Bueno, estic llegint, però depèn no del el dic teu mai perquè... cansanci, no? Perdó. També. Jo hi ha vegades que abans de dormir una pàgina i dona gràcies. Sí, no? De Terry Pratchett, que no té Perquè no, perquè, capítols, no? per exemple. O el que Sí, tinc Pues aquí sí. al costat me'l va deixar mon cosí. Me'l va deixar mon cosí que li va deixar ser germana, que quan va anar a Vietnam. ¿vale? ostres. I és un llibre que està en anglès sobre un monjo vietnamita. I es diu La pau és cada pas. I és un llibre que t'ensenya a meditar, bàsicament. Va sobre com meditar. Ostres, Mon doncs... cosí se'l va llegir en un dia. Són 100 pàgines. Mon cosí se'l va llegir en un dia. Molt bé, molt fàcil de llegir i tal. Jo porto un mes i pico, que em llegeixo 2 o 3 pàgines al dia, com a molt. Clar, és que, Llavors jo estic traient un suc que ell no li va treure, saps què vull dir? o sigui, és que és complicat. O sigui, llegir-te 100 pàgines en un dia també... Jo sóc dels Mon que cosí ho va fer llegeixen i mon com a cosí no s'ha màxim llegit molt. 50. Sí, Al jo soc de final, 50. O... Més o menys, sí. jo, el tren, crec que vaig i vinc, sí, això, 50. 40-50. Tirant a llarg, potser. Però a Bueno, veure, sí, que un dia no tinguis res a fer i depèn de la lectura. Si és més dens, doncs menys. Aquest és bastant lleuger de llegir, perquè les idees que et diuen són molt fàcils, són idees superfàcils, però no són idees perquè tu llegeixes amb una sentada, són idees perquè són idees fàcils que si hi penses, dius, hòstia, doncs
té molt més matisos i més profunditats del que pensava. Les has de digerir, saps? Sí, clar. Mm. Sí. Doncs pot estar bé, aquest llibre, vull dir. Això es diu Peace is Every Step. Està superbé. Tipo, I el no et diu miraré. res super revelador, però... No, pot estar bé, o Però sigui, jo el buscaré a la biblioteca a veure si el trobo. Ara m'estan portant el de Guàrdies i estan trigant bastant, per això. No Doncs sé jo avui he si... anat a la biblioteca. Avui estava a Blanes per X motius. I he anat a una biblioteca no, una llibreria. I una que sempre vaig, però com que no tenia diners mai comprava res. I avui dic, em compraré un. I he trobat el del Good Omens. Bons averanys. Que jo m'he vist la sèrie, també del Terry Pratchett i del Neil Gaiman. Sí, doncs I me l'he jo he comprat. vist la primera temporada, la segona se'm va fer superpesada el primer capítol i em vaig quedar allà. Doncs està molt divertida, la segona. Sí? També. Doncs... Sí, a mi m'agrada molt. I mon pare també. Pues això, he comportat el llibre a casa, estava amb mon pare i mons tiets. I em sembla mon pare, que també s'ha vist la sèrie, i he dit, oh, que guai. I mi tieta justament no tenia cap llibre per llegir-se. I te l'ha l'he vist robat. i he dit, hòstia. No, i he dit, hòstia, tieta, jo crec que a tu t'encantaria. I sí, l'he deixat i se l'ha començat a llegir i no parava de riure. Sí, és que... M'he posat supercontent que l'he molat. És que si és com la sèrie ha de ser graciós, vull dir... Tota la És més trama graciós, aquesta, sí, perquè passen coses així perquè sí, o sigui, és molt bo. I al final també... Mira, això m'ho ha dit mi Digues. al final. No, que això que dius m'ho ha dit mi tieta. Ma tieta m'ha dit, anava res, portava 10 pàgines o així. Jo crec que això de la sèrie no estaria tan divertit, perquè aquest llibre, molt de l'humor ve de com està escrit. Doncs I sí. mira que la sèrie és graciosa, Sí, però el llibre... A mi el que m'agrada són coses així, perquè sí, irreverents com... Bueno, és que no sé si fer massa spoiler, però és com... un dels motius principals de la sèrie és que un personatge pot decidir coses, no? Sense fer spoiler. Llavors em fa molta gràcia això, també. Decideixo això? Doncs passa, no? Vull dir, perquè sí. Vale. Sí. No sé si m'has pillat. Sí, el nen. El nen, sí. Vale, sí, t'he pillat. I al final és una mica això, també. O almenys ho vaig interpretar jo així. No sé si... No me'n recordo gaire, sincerament. Bueno, el dic així una mica sense intentar... O sigui, intentant fer poc spoiler. És el nen arriba al lloc que ha d'arribar i diu, tu no ets tal persona. Doncs no, doncs se'n va i ja està. Això és el final, no? No me'n recordava. M'hauré de llegir. Sí, suposo que el Terry Pratchett és molt així, no? També, que... Sí. Pel poc que he llegit. Jo us hauria de llegir Guàrdies. Al final de Guàrdies és magnífic. Ostres. Doncs a veure si arriba ja a la biblioteca, que tinc ganes de llegir-me'n. I parlant del ser anticlimàtic, us heu vist la segona temporada de Rueda del Tiempo? Me l'estic mirant, però porto 2 o 3 episodis. Vaig per just quan es troben la Moraine amb el Ran. Vale, però no en parlaré més, perquè és que no ho he parlat a ningú encara. Al final és el més anticlimàtic possible, increïblement divertit. No sé, a la gent l'ha decebut molt, però a mi m'ha encantat, en plan, de lo cutre que ha arribat a ser. Ostres. Molt Terry Pratchett, no? En aquest sentit de dir, bueno, doncs, no tinc més pàgines per escriure, he d'acabar el llibre. Fins aquí. Ai, però no ha sigut això tant. Que una mica sí, una mica sí, que s'han deixat moltes trames obertes que dius, i això què? Però és que el llibre, al final, és hiperèpic, no diré spoiler, però és hiperèpic, i aquí s'acaba la puta sèrie en què el prota del Ran li fa amb la seva espasa com si fos una navaja, li clava i ja està. Adéu, no? O sigui, el llibre és una batalla hiperespectacular i aquí, tom, et clava la navaja. Ja Ostres, això em recorda
a final de... Bueno, no és el final. Sí, de Juego de Tronos, No, d'un altre. no? Pues és com, li vaig dir a mon cosí i em va dir, això sona igual que al final de Juego de Tronos quan l'Ària apunyala el caminante aquell de No he Hierro. vist ni he llegit a Juego de Tronos. Jo no l'he vist. El rey, sí, el rey de los El caballeros. rei. Em referia a una escena Sí. del ritmo. Sí. El ritme, quina escena? Sense fer spoilers d'un personatge... Vale, però això està fet a propòsit que sigui anticlimàtic, no? Sí, no sé, suposo que sí. Però em referia És més un- a buah, és la aquest- part de que agafa una navalla i li clava, saps? Bueno, no en aquest sentit, no. Aquesta part és èpica. Està fet amb tot el build-up, tot el moment, i li arriba tot el moment sobre, Sí, i en sí, aquest sí. moment acaba la navalla. En aquí Sí. és... Vinga, acaba s'ha ja sent d'acabar la sèrie. espectacular, No? acaba sent... Sí. I el que... no em posaré a criticar. Quan us en mireu ja el criticaré. Sí. Jo me la vull mirar, però no em dóna la vida. Treballar, acabar el màster i tot. One Piece. One Piece, One és que Piece. One Piece és... És que igual m'he És el mirat... temps, eh? Vaig mirar live action i vaig dir, vinga, on he de continuar de la sèrie? I a partir d'aquí, potser fa 2 o 3 dies, i m'he vist els 30. No, home, no. Per què has fet això? No, home, no. S'has de veure des No, de zero. no, El live però- action es salten 1000 coses. Bueno, ara ja el meu viatge és aquest. He de Què va, continuar. tio? I ja sé Estaràs que perdut a 1000 coses. he caigut com No, no. el Dalinar i he de continuar endavant. Per això millor, home. Llavors, el moment que t'he dit que has arribat al moment que t'enganxes a la sèrie és el moment que la Nami li diu al Rufí, ajuda'm. Aquest moment és el que et trompa l'enganxa, Sí, clar. vale? I això no ho has vist, no ho has vist. Bueno, però ho he vist en live action. En el live action té un 20% de l'impacte que té en l'anime, Bueno, però o menys. aquest és el meu camí. No, És no, el no. meu... Has saltat 1000 coses, és el teu camí, però és incorrecte, acabaràs. Sí, com el que dèiem abans de gravar, no? Normalment diuen que no hi ha camins incorrectes, que tots els camins porten a Roma. No. com el que hem dit abans també del Mundo Disco, que no hi ha forma correcta de llegir-ho, que tu l'agafes. A One Piece sí que hi ha una forma correcta de mirar-ho. Sí. I això és al principi, sense saltar ni un capítol. Doncs jo faré... O sigui, jo m'esperaré que acabi la sèrie, sabré el que és el One Piece i després em miraré aquests 40 episodis. Sí, que no saps ni què és Don Creek. No. No? Exacte. No saps ni què és Don Creek. Don Creek. No saps ni qui és... A veure, un altre personatge sí. No saps ni qui és el Gaimon. Ni No saps qui és el l'arbust, Gaimon, no? ni l'arbust aquell que surt. És el Gaimon, aquest. Sí, no? Aquest és el Gaimon. Ostres. I és el personatge més important de One Piece. I apareix un sol capítol. Sembla que són dos, o sigui, perquè surt un amb el Baggy i un amb el... Amb el... Sí, tens raó. Tens raó. Sí. He vist el segon i prou. Perquè és després Pues el Gaimon. de l'escena aquesta. És que hi ha una teoria que diu que el capítol del Gaimon és una metàfora de tota la història de One Piece en global. Ostres, És una mica meme. És a dir, aquest personatge que és tan ridícul és un dels preferits de l'Oda, o sigui, de l'escriptor, i de cop és el més transcendent de la història. Apareix en el seu capítol, és la xorrada de capítol, però és el més important. home, el Rufí també és una mica... O sigui, potser cap a o sigui, més endavant sí que serà més ben construït, però ara és un molt... Bueno, tinc un somni, vaig a fer-lo i a partir d'aquí ja està. Però a la live Això ho action dius sí que he perquè vist. no has vist des del començament. Clar. Clar que ho dius. Tinc una El altra passat del visió. Rufy, el live action, està molt mal fet. No està molt mal fet, està ben fet, però no té el detall que té. No, clar, A veure. o sigui... Són A de les l'Ami igual, concessions que has de a fer l'Usopp quan igual. veus un live action. Clar, però llavors no diguis que comença des de zero. Bueno, doncs l'he començat des de 0, o des de No 1. et començaré, no? No, és que no tornaré No et enrere començaré, ara. no? No, Doncs me llegeix tu ni que sigui.
Tu llegeixes en un dia. Vols dir? Tan ràpid? No. Bueno, sí, t'hi fiques sí. Però segurament no. No. Doncs, Jo digues. crec que de mangas, en un sol dia, jo he arribat a llegir-me'n com 100. Que això és una Ostres, borrada. sí. Però et podries llegir la saga sencera de l'Is Blue, sí, en un sol dia. T'ho podries llegir, però has d'estar tot el dia, 8 hores. Bueno, O però més. si m'estic 4 dies en comptes d'un, tampoc està malament. Llavors sí, en 4 dies sí. No està malament. Doncs no sé el que faré. Bueno, doncs... Llegeix-te un moment el manga Sí, no? i continua per on estàs. No, jo continuaré per des d'on estic, no ho tornaré enrere. És Pues el no meu malament. jurament del Dalinar de tirar endavant sempre. No, Assumeixo aquest els no és meus el jurament errors. del Dalinar. El jurament del Dalinar és ser millor persona, i per ser millor persona has d'aprendre dels errors del passat i No, rectificar-los. però més que rectificar-los, acceptar-los. Jo he cremat... Home, no! Oh, no! El set, el blanco. Oh, Hòstia, no! He del matat a set. tota aquesta penya. No, accepto qui sóc i continuo matant. No, no te jode, no. Bueno, clar. No acceptes qui ets. No, Acceptes que ho has fet? accepto que m'he saltat els episodis i que ja no ho faré més, però els que No, m'he saltat no. ja no té Bueno. remei. És que tu pots arreglar. Ell no pot ressuscitar a la seva dona. O tothom que Bueno, mata. espera't, a veure si el Brandon farà qualsevol No. cosa d'aquestes. Espero que No, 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 també. no ho farà perquè passa per massa allà i no és irrecuperable. Bueno, clar, és que ja el massa ja en teoria no podria tornar. Bueno, o sigui... Hem fet una mica de bo, eh? Sí, ostres. Al final m'hauré Bueno, jo d'entrar, no? començaré des del capítol 500 cap endavant. I No. Estàs continuant. Vindrà a casa teva el David i... I que consti que quedi Jo gravat. estic en un... Això sí que és provocador. Jo és que només miro episodis parais. Jo passo de ser no? Hòstia, em va passar Tu amb vas a un Naruto, a mi. random number, Em va passar tu amb vas a un Naruto. random number generator i fiques un número aleatori i dius, aquest el miro. Em va passar Sí, amb sí. Naruto a mi I ja que després d'haver vist la sèrie, per YouTube em sortien escenes aleatòries i a vegades m'ho mirava. I era com, bueno, me'n recordo d'això i ja està bé. O sigui, moments clau, per això, però Estic... Si al em final veiéssiu, estem estic parlant tancant més amb el cap. d'anime que de literatura fantàstica o del que Ah, sigui. que l'anime no és literatura, eh? Que l'anime no és literatura. Home, la absolut. literatura és el manga, no? Ara sí. Però a veure, Naruto no és manga. Sí, per això. Però és més una novel·la gràfica, no? Més bé. I la novel·la gràfica no és literatura. Ja estem un altre cop amb els prejudicis. Haurem de fer un episodi No, bueno, sí, especial. literatura perquè ja... Van ser hi ha prejudicis. lletra, no? En plan. Perfecte. Què sí, Matías? Vull dir que hi ha paraules escrites, per tant seria part de literatura igualment, clar. Si interpretes literatura com a paraules escrites en forma de frases en un paper, llavors només els llibres són literatura. Però, Sí, clar. no, home, no. Són històries. Bueno, em sap greu tallar-vos, però jo hauria de marxar. O sigui, ja sé que l'episodi d'avui serà més curtet. No Que massa raro. més. No tenim consistència És igual. en llargada d'episodis. Doncs res. No sé quan ens veurem, no sé quan gravarem el segon episodi, però he preparat una outro que el Matías i el David no sentiran per la manera com ho tenim preparat, això. Però aquí va. Uep, no, aquí. T'has posat, que encara que no ho senti, fingiré. Ja està posada. I doncs res, fins aquí Clar. aquest episodi darrere la cortina i ens veiem, no sé, d'aquí una setmana o d'aquí 2 setmanes. D'aquí unes setmanes, quan? Adéu, un plaer. És un plaer. Adeu. Adéu. Adéu. Encara segueix sonant, de fet.
Bueno, no sé si ets tu. Bueno, adeu. Encara sonava.